Són 2:15 de 6 de la tarda. Canviem radicalment de registre. Anem fins als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona perquè allí tenim un home trist, un home que li cau la llegarimeta perquè s'acaba ja el carnaval i entrem ara en època de Quaresma. Adrià Recasens, bona tarda, bon dimarts. Bona tarda, Eduard. No estiguis trist, que carnaval arribarà l'any que ve, si Déu vol. Deixem que saludi també a la nostra companya de la nova ràdio de Reus, l'Àngela Mayo. Angi, bona tarda, bon dimarts. Molt bona tarda, Eduard. Ha acabat el carnaval, entrem en temps de Quaresma i això ens permet ja ensumar la flaire, si em permeteu que ho digui d'aquesta manera, de la Setmana Santa. Doncs sí, després de que Tarragona s'hagi pogut gaudir d'un carnaval al carrer amb relativa normalitat, posem ja la mirada en Setmana Santa, que és un dels altres grans esdeveniments multitudinaris de la ciutat i que també reprenen ja la seva activitat. Per parlar-ne, hem convidat i saludem a Francesc Seritjó, el president de l'Agrupació d'Associacions de Setmana Santa de Tarragona. Molt bona tarda. Hola, bona tarda, Adrià. Si no m'equivoco, justament serà aquest cap de setmana quan arrenquen aquests assajos ja de cara a la Setmana Santa d'enguany. Exacte, el primer pas per poder fer una Setmana Santa normal és poder fer uns assajos, no? Aquest any anem una mica endarrerits comparat amb altres anys, però bé, a partir de les indicacions que ha donat la xarxa sanitària de Santa Tecla, intentarem poder tirar endavant els actes de Setmana Santa amb la major normalitat possible i comencem aquest dissabte a les 7:30 del matí, crec que és el primer que surten, doncs els assajos amb portants d'espatlles. Com es preveuen aquests assajos? Amb quines mesures, tenint en compte que sí que les processons i els viacrucis tenen lloc al carrer, a l'aire lliure, però sí que dins dels passos hi ha acumulació de persones per portar-los. Exacte, aquí el que hem de diferenciar és el que són assajos, el que són actes, no? I la pandèmia, com sabem, va evolucionant. Per tant, les mesures que tenim a dia d'avui, esperem, desitgem i confiem que no seran com les dels actes, per això va evolucionant, no? Ara venim del Carnaval, també, que hi ha hagut molta aglomeració, per tant, hem de ser molt prudents per evitar qualsevol brot i són les indicacions el màxim restrictives possibles a nivell per evitar un contagi, que és mascareta FFP2, perdó, dintre els passos. Sortir cada 10-15 minuts a respirar, perquè amb la mascareta hi ha una aportació d'oxigen menor, òbviament, d'acord? Un certificat d'autoresponsabilitat i el passaport Covid, en aquest cas vigent, com tota la pauta de vacunació, amb el Covid passat els últims 9 mesos, si no m'equivoco, que és. I bé, una miqueta és aquest tema el que hem de tenir en compte i tirar endavant. El que no podem fer és quedar-nos i tenir aquest punt de por, sinó tirar endavant i assajar. En aquest sentit, també ja són 2 anys que no heu pogut celebrar la Setmana Santa i això ha provocat que moments tan emblemàtics com la processó del Sant Enterrament es quedi sense sortir al carrer i això només ha passat en comptades ocasions. Ara, el 2020 i el 2021 també formaran part d'aquesta història. Exacte. Aquest any ha passat això. Òbviament, primer és la salut. No podem negar que primer és la salut de les persones. La Setmana Santa ens agrada molt a tots, ens enganyarem. És una tradició molt agradable a Tarragona. Però, bueno, primer la salut. Com vam suspendre els actes, tothom ens va dir ja una mica d'ostres, no molt ràpid, no sé què, però ja es veia el que venia i vam prioritzar amb tots els presidents i l'alcalde, en aquest cas, i d'acord amb l'arquebisbat, suspendre els actes de Setmana Santa. I ara ja és reprendre'ls també amb molta prudència per poder gaudir tots d'aquesta festa i celebració que reuneix moltes persones i forma part de l'ADN tarragoní. Sent positius, de què us ha servit també aquests 2 anys? Què heu pogut treballar? D'aquest any ens ha servit també per treballar internament, no? Internament a nivell de renovar els estatuts, que ja corresponia als hem adequat al segle XXI, que era una cosa que teníem pendent, i a impulsar, i amb una mica de sort, que esperem que sí, el dia 23, poder inaugurar la segona fase de museïtzació de Setmana Santa a Tarragona, amb aquests espais de Setmana Santa, que facilitaran tota aquesta projecció interna com externa a la Setmana Santa, a través de 5 espais, més el Museu Bíblic i el Quilòmetre Zero, per poder interpretar la Setmana Santa durant tot l'any. És un fet que ja feia anys que s'havia treballat i al final el podrem fer viable. I després de 2 anys en aquesta parada, ara reprenem l'activitat. Quins són els inputs que us han donat les entitats? Tothom està amb ànims de ja començar a preparar alguna cosa tan emblemàtic com és la Setmana Santa?
Ànims, sí. Òbviament, ànims n'hi ha i ganes n'hi ha moltes. Els grups de WhatsApp, i el company Ricard Laoz, que serà el presentador també de l'Opuscle aquest any de Setmana Santa de Tarragona, ho comentàvem, no? Ànims n'hi ha molt i els grups de WhatsApp no han parat, en aquest cas. Per tant, vol dir que la Setmana Santa és viva. Hi ha certs col·lectius, òbviament, que tenen un punt de por, que és lògic, com ha passat a les colles castelleres. Hi ha col·lectius com aquestes mesures d'assajos, ho veu una mica complicat, però bé, s'ha de provar. I poquet a poquet, és un tema que es torna a arrencar. Per tant, és bo. Ara, el que dèiem, que tenim clar també, és que la Setmana Santa no està morta. Hi ha molta gent, costarà arrencar potser una miqueta, almenys la gent de files, que fem una crida que la gent hi vagi perquè és necessari, per poder el bon moment dels actes. Però, a més, molt important, també la tasca s'ha fet dintre les entitats que, no, per molt de pandèmia, no s'ha parat mai. Hem pogut fer reunions telemàtiques, els grups han seguit parlant, a la mínima que han obert alguns ens hem trobat, per tant, això és bo. I sí, els ànims són bons, hi ha ganes. El que ens limita una mica, potser, és la por, aquestes, les restriccions que són complicades de portar a terme i un punt de por de contagis, que això és obvi, s'entén i és comprensible i, bueno, tots hem de fer el millor possible perquè tirar endavant. En aquest sentit, senyor Seitjol, la Setmana Santa del 2022 serà la Setmana Santa que ens permetrà recordar millor les èpoques prepandèmia? Esperem que sigui el més semblant possible a la Setmana Santa del 2019. Esperem. Però el temps que hi haurà Setmana Santa sí o sí. I confiem, tots hi confiem, no? Les 13 entre que formem part de la Setmana Santa i la gent de Tarragona en si mateix hi confia. Confiem en la Setmana Santa molt normal. Que potser algun pas no podrà sortir, pot ser, sigui per assajar, sigui perquè tingui 4 contagis la setmana abans, bueno, pot ser. Les colles castelleres, com ho dèiem no? L'altre dia també, doncs, aquí parlava, ho dèiem. Si fallen els 4 d'un pis, aquell dia no fan castells en folre. Bueno, ja passa això també, però no passa res, hem de tirar endavant. Hi ha molts actes, no només hi ha la processó de Divendres Sant, òbviament, hi ha molts actes i comencen quasi 3 setmanes abans els actes i en un moment o altre s'ha de poder sortir. I també és el mateix que dèiem, del primer acte, que és el Vicruix del Serrallo, a l'acte de la processó, hi ha molt de temps. Per tant, aquests viacrucis previs i actes previs que se surten en passos, que és el que més complica com, aquest, com a tal, serà l'assaig de la processó final. I també serà la crida que la gent vingui a participar i tornar a fer aquest punt de crida i d'enganxar la gent que s'hagi pogut quedar despenjada. I en aquest sentit, el calendari d'enguany juga a favor? Ho dic perquè la Setmana Santa és tardana. Cau ja amb el mes d'abril ben començat. El fet que, per exemple, els experts en la gestió de la pandèmia, els epidemiòlegs, augurin una primavera tranquil·la pel que fa a la Covid-19, això els tranquil·litza una mica més, potser? Ens tranquil·litza amb el sentit que tenim, a nivell intern, tenim més temps des del Carnaval. No? El Carnaval sempre és el mateix temps, però el Carnaval cau més tard. Per tant, la gent està més al carrer, hi ha més hores de llum, està més al carrer. Per tant, com més ventilació, menys contagi. Per tant, això, òbviament, ens ajuda, està claríssim. Que caigui més endavant, més enrere, aquest és l'únic fet. El fet de que hi hagi, la gent faci més vida al carrer. Com més tancats estiguem, més ventilats i menys contagi. Ara, Nadal vam tenir l'Omicron, que ningú ens l'esperàvem, i veníem d'un octubre-novembre prou plàcid i ens va caure la llosa de molt desembre. Esperem que no passi, però això és imprevisible. Per tant, anem dia a dia i setmana a setmana i anar fent. Fem una cosa, són en punt 3/4 de 6 de la tarda i tenim un convidat més als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Es tracta de Jordi Folk, que és el president de la Reial Congregació del Descendiment de la Creu. Precisament l'any vinent celebra el seu 75è aniversari. Senyor Folk, molt bona tarda i gràcies per compartir també aquests minutets amb tots nosaltres. Bona tarda. Com encaren vostès aquest, no sé si hem de dir, retorn gairebé a la normalitat prepandèmica pel que fa a la Setmana Santa tarragonina? Bueno, nosaltres, a veure, com la plantegem? D'entrada, amb ganes, amb il·lusió i una mica també, a veure, amb expectativa de a veure per on van els trets. O sigui, ganes de sortir n'hi han. Clar, per exemple, és el que estava dient ell. En el cas nostre, per exemple, assajar els portants no, perquè el nostre misteri va a rodes, perquè és un misteri molt gran i va a rodes, però també hem de veure com anirà el tema. Perquè també un dels problemes que hi ha amb el món dels portants és que la mitjana d'edat és bastant alta. Llavors, una parada de 2 anys, també d'entrada hi ha ganes, però a mi em fa por que hi ha gent que després del primer dia que s'hagin diran, ostres, després de 2 anys sense sortir, això serà complicat. En el cas nostre, va a rodes, però bueno, també a veure, és un pas molt gran, un pas que pesa molt i que requereix de molta gent espitjant. Llavors, a veure, el cap de portants en té moltes ganes, els portants en general, d'entrada tothom ha dit que sí, però faltarà veure una mica com va el tema. A mi el que tinc ganes més de veure també és, fora ja del tema portants,
la gent, si a l'hora de sortir a les files s'ha refredat o no. A veure com està la cosa. O sigui, perquè, bueno, com que fas un cens cada any de la gent que surt, a veure si aconseguim tornar a la gent que va sortir el 2019 o es quedem una mica endarrerits. Això... La vida social, algú l'ha reduït una mica, fruit de la pandèmia. Sí, o sigui, això és cert, la vida social, en general, sí, a veure, jo primer, o sigui, no fas la vida social que feies abans i hi ha molta gent que te diu, ostres, és que, clar, a veure com anirà el tema. Inclús molta gent m'ha dit, i la plaça del Rei, allò que tota la vida, que està tota la plaça plena de gent, que s'ha d'apartar perquè vinga, va, que ara surt aquesta cofradia, que posaran mesures que no pugui entrar la gent. No ho sé, encara, xiquet, com anirà el tema, no sé com anirà. És creuar els dits i que, diguéssim, bueno, la gent tingui prou seny doncs, per complir les normes que es marquen i a veure com anirà la cosa. No, és, o sigui, és el que diem. Tots en tenim ganes, però falta veure una miqueta a veure com pot anar la cosa. I els viacrucis i les professors aquestes dels dies abans pot ser també una mica de termòmetre per veure com pot anar la cosa. Sí, sí. I senyor Folch, sí. Si parlem d'assajos, com està la cosa? Ja començareu també, valtros, aquest cap de setmana o encara us esperareu una miqueta més per poder distribuir la informació en els grups dels membres? En el cas nostre, com que ja dic, com que és un misteri rodes, no tenen la disciplina de, per exemple, doncs, el gremi de on està el francès, que, clar, s'ha d'assajar durant moltes setmanes. En el cas del nostre misteri, normalment es troben 2-3 setmanes abans, diguéssim, de la Setmana Santa i bueno, fan una mica de provatura, però no amb la duresa que fan ells. La intenció que tenen ells, sí, diuen de quedar potser un parell o 3 setmanes abans, al cap de setmana, i fer les provatures. Jo amb això no hi entro massa, per deixo que el cap de portants ho manegui, i, bueno, però diu que sí, que sembla que en tenen tots moltes ganes. El problema és el que dic, que la mitjana d'edat és alta i falta veure com, després del primer dia, a veure si hi ha baixes o diuen, vinga, va, tirem endavant, i jo espero que sí, que vulguin tirar endavant i, bueno, i que sí, que surtin. I amb el tema de les bandes, doncs també el mateix. Les bandes estan tots com a molt, amb moltes ganes. En el cas nostre, com que és banda de timbals, no hi ha problema perquè tots poden anar. De fet, porten la professora, van amb la cara tapada. O sigui que, a veure, no té per què ser més diferent d'altres anys. Però també aquests, els de la banda sí que aquest any fan uns assajos únicament per recordar els tocs i res d'exhibicions, perquè ja s'han rajat i han dit exhibició aquest any no, perquè doncs exhibició no estem preparats pel tema. Ara ho comentava el Jordi Francesc, que el tema del relleu generacional és un punt molt important en aquest sentit. En quin estat de salut estan en general les diverses entitats i per què costa tant atreure els joves? I com s'hi treballa en aquest sentit per poder-ho aconseguir? Jo penso que la situació no és igual a totes les entitats. Tenim entitats que estan més amb gent més gran, més envellides, podríem dir, i gent que ha buscat i ha fet aquesta transició cap a la gent jove, també. També depèn molt de lo gran que és una entitat com a tal, de la massa social que té. Si una entitat té molta massa social, és més fàcil captar joves, això. La gent que té menys massa social costa més. Què s'intenta fer? Òbviament, els actes que es van fent cada cop són més dinàmics i molta gent ve aquí per un tema també de tradició, d'amistat, és un fet social. També limita molt el fet que ara no puguis fer esmorzars, trobades, algun sopar, això limita molt també. I el que es busca és buscar aquest segon grup d'amics, com les colles castelleres, és un símil molt... A part, som la mateixa gent, sí. En els altres llocs, no té més. El símil d'aquest, no?, que fan aquesta vida social dintre l'entitat. Per tant, s'han de fer aquests actes fora dels actes de Setmana Santa, doncs també fas diades, fas un concert, fas un vermut, organitzes actes solidaris, que això crida molt l'atenció i és la manera d'agafar gent jove, no ens enganyarem. I tampoc hi ha gent que ho veu, que hi ha gent més gran, més així... O sigui, mirem a Setmana Santa, ja comença a haver pressions molt joves, comença a haver moltes dones, que és important, és molt important, penso. I també a totes les bandes de timbals portants. Òbviament, penso que ara hi ha un regidor nacional que ha de ser ja. Els nostres pares, en aquest cas parlo per mi,
van ser els que van recuperar totes les festes de Setmana Santa, Santa Tecla, etc. aquí a Tarragona. Ara ens toca a nosaltres tirar endavant aquesta franja 35-40 d'agafar, ser valents i agafar responsabilitats i endavant, doncs s'ha de fer. I també s'ha de saber donar pas. No és només la gent que vulgui, sinó els que hi ha davant, saber fer aquest pas enrere i acompanyar amb aquesta veu de l'experiència, però deixar fer, com ens tocarà fer nosaltres, això és així, no? I és evident, i és la bussa lògica de la història. Nosaltres aquí fa, i som temporalment un temps, però el que importa són les entitats que vagin passant, i òbviament fa 200 anys no érem igual que ara, ni d'aquí 50 segurament no serem iguals, perquè tot evoluciona. I que la clau és aquesta, deixar fer un pas enrere i motivar la gent a fer altres coses que no només sigui els actes propis. Què podem avançar de la Setmana Santa d'enguany? Qui farà el pregó? No sé si hi ha algun acte o alguna novetat rellevant? Bueno, el programa que tenim, en aquest cas, bueno, ja el compartim amb Turisme, que sempre el distribueix i això, en aquest cas, d'acord, com a agrupació Setmana Santa, fem dos actes principals, que aquest any seran tres, però t'hi hem dit, com he comentat abans, de la museïtzació de la Setmana Santa. Farem la presentació de l'opuscle el dia, si no m'equivoco, el dia 12 de març, que és dissabte, al migdia al claustre de la catedral, que el fa el company periodista vostre, Ricard Lahoz, sí. i el pregó, que el fa l'Imma Teixer, que és arqueòloga i coneguda tots a nivell de Tarragona, a nivell social, entitats, etc. I és el que busquem una mica, no? Gent de Tarragona, gent implicada en Tarragona, que poden aportar el seu gra d'arena amb aquest punt de sentiment, d'emoció i de riquesa quan s'ha pogut viure. I la resta d'entitats estan programant els actes que programàvem abans de la Setmana Santa, i sempre amb aquest punt innovador. Hi ha entitats que van innovant en la presentació dels opuscles, van innovant en algun tipus d'acte que fan, i per tant rondarem el mateix. Els 100-120 actes fàcilment ens donem compte que hi serem. Tenint en compte que són 13 entitats, són 10 actes per entitat de mitja, n'hi ha que fan actes més de carrer, actes que no, però bé, és una, juntament amb els actes del capítol de la catedral també, que formen part del programa. Per tant, l'idea és aquesta i bé, penso que la cosa està tirada endavant ja. Home, celebrem que hi hagi tota aquesta feina, que s'hagi fet, que s'hagi picat pedra pensant, sobretot, segurament això s'ha hagut de fer en èpoques en què encara no es tenia tot gaire clar sobre si es podria materialitzar o no la Setmana Santa. Per tant, celebrem que s'hagi fet ja tota aquesta bona feina prèviament a que les mesures s'hagin flexibilitzat i el panorama sigui una miqueta més esperançador de cara, doncs, això, d'aquí a un mes, mes i mig pel cap baix. No ens podrem allargar gaire més, en tot cas, jo no voldria pas marxar sense preguntar-li al senyor Folk per allò que he dit jo quan el presentava, que és que l'any que ve celebrarà la Reial Congregació del Descendiment de la Creu el seu 75è aniversari. Pensen ja en alguna cosa? Tenen en ment algun projecte, alguna idea per com commemorar això? De fet, sí, hi ha dues coses que s'està treballant, però encara, diguéssim, la cosa està molt, molt, molt verda. A veure, també us ho dic sincerament, perquè, per molt que siguem tota la Junta, diguéssim, som dos o tres persones que som els que més movem els fils i llavors, els temes que s'han tocat, han dit, bé, passat, quan arribi la Pasqua ens hi posem ja de veritat, però bé, sí, o sigui, la idea és poder fer una mena de concert semi-teatralitzat, amb poesies sobre el descendiment, on voldríem que intervinguessin diverses persones conegudes a Tarragona recitant. Després volem encarregar el cartell de l'opuscle de l'any que ve, de l'opuscle del descendiment, amb un pintor molt reconegut de Tarragona, que la idea de moment li agrada bastant. I, bueno, anirem fent sobre la marxa, perquè el que ens falta també és, bàsicament, és temps. O sigui... Doncs farem una cosa, anirem a pams. No correrem, no ens avançarem als esdeveniments. Tenim encara per davant la Setmana Santa d'aquest 2022. Esperem que el terreny es vagi aplanant pel que fa, doncs, a la crisi sanitària i quan sigui el moment tornarem a convidar-los i en tornarem a parlar. Agraïm moltíssim al Francesc Serijol i al Jordi Folk que hagin compartit aquesta soneta en directe al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. A reveure, fins la propera. Moltes gràcies. Gràcies.